El Consorci de la Ribera va posar en marxa el passat mes d'abril el primer pla d'extermini de plagues i vectors a la comarca. Després de quasi 4 mesos des de la seva posada en funcionament, s'extrauen les primeres valoracions, les quals són satisfactòries i han complit amb les expectatives. Hem vist que s'ha baixat molt el tema de les incidències perquè s'està intentant controlar en la mesura del possible les dues poblacions, tant el mosquit tigre com mosca negra, com també mosquit comú, que també està inclòs en la campanya. Per tant, sí que hem vist una milloria. Els tècnics de l'empresa que està fent el tractament està revisant contínuament els punts de cria i està veient que cada vegada hi ha menys ous, menys larves i menys pupes. Principalment, el pla actua contra el mosquit tigre i la mosca negra i, per tant, els àmbits d'aplicació del tractament han estat distints atenent a cadascuna de les plagues. En el cas del mosquit tigre, sobretot en els nuclis urbans, el que hem fet en aquesta campanya, que ja tenim els primers resultats perquè portem treballant des d'abril, en el mosquit tigre el que hem atacat és tots els llocs de xicotetes acumulacions d'aigua que és on posen els seus ous. Xicotetes acumulacions d'aigua hem tractat un total de 24.000 embornals. Teniu que tindre en compte que són 47 municipis en la Ribera i la pràctica totalitat dels municipis està adherit a la campanya, són molts municipis, entre els que es troben també els municipis grans. Els embornals, per a si la gent no ho sap, són aquestes trampilletes que hi ha baix de les voreres en tots els carrers per a evacuar aigua quan plou. Aquests embornals a vegades acumulen xicotetes quantitats d'aigua i poden ser un focus de mosquit tigre. Que la mosca negra cria sobretot en aigües corrents, que serien els rius principals que tenim i la xarxa de séquies que tenim, que segons sabeu és important en la Ribera. Per poder combatre-les s'ha utilitzat l'última tecnologia, un fet que ha aconseguit millorar els resultats. Per exemple, hem de ser conscients que per a tractar la mosca negra, per exemple, que s'anau i els corrents, hi ha punts, com tots entendrem, perquè tots coneguem els nostres rius i les nostres sèquies, que són un poquet intransitables. I hi ha vegades que hi ha un punt clau on has de tractar perquè hi ha molta larva o hi ha molta pupa i per tant és important tractar, però no hi ha possibilitat d'accedir correctament a aquests punts. Per tant, el que tenim en el nostre contracte, a més de vehicles motoritzats, és també la utilització de drons. El pla continuarà durant el proper any i els tractaments començaran a aplicar-se en el mes de gener. Que és el moment més adequat per a poder actuar, donat que si en aquest moment, que encara no han eclosionat els ous i han aparegut els adults, reduïm molt la població, en el moment d'eclosió dels ous eclosionaran molt menys ous, n'hi haurà menys adults i serà molt més fàcil controlar. Cal recordar que les picades i mossegades del mosquit tigre i la mosca negra, respectivament, representen un important problema sanitari. El Consorci va decidir actuar per donar solució de manera conjunta a tots els municipis, ja que a nivell local els tractaments aplicats no tenien els resultats desitjats. Per aquest primer pla s'ha invertit 87.000 euros.